La nostra vida passa en dues dimensions, l'espai i el temps. Rellotges i rellotgers són els guardians i els notaris de totes les hores del dia. L'Institut Politècnic Verge de la Mercè, de Barcelona, és l'únic centre públic de l'Estat espanyol on es pot estudiar aquesta especialitat que combina la tecnologia més avançada amb l'artesania. En el taller de rellotgeria, bàsicament treballem els tres tipus de rellotges que actualment estan en el mercat, que són els mecànics tradicionals, els mecànics en complicació i ara últimament la microelectrònica aplicada a la rellotgeria, que són els rellotges que avui dia portem quasi tots, que són els rellotges electrònics, tant analògics com digitals. Un dels treballs que realitzen al centre és la reparació i reconstrucció de rellotges antics. Aquesta pràctica capacita els alumnes per realitzar treballs de restauració on fins i tot cal construir peces. Es tracta d'una tasca minuciosa i molt especialitzada que capacita els alumnes per realitzar treballs de restauració. Molts alumnes se senten atrets per alguna de les especialitats d'aquesta professió. Estic a segon curs, de primer grau, i encara en queden 3 anys, i he vingut aquí a Barcelona, ja que a Mallorca no n'hi havia ni cap lloc més, ja que és l'única escola a tota Espanya, oficial. Després d'acabar aquesta carrera, el que faria seria anar a treballar amb l'ofici dels meus pares, que tenen 2 tendes, però clar, jo no vull només això, vull algú més, fer o restauració de rellotges i coses així. Jo estic fent aquesta peça, que consisteix en una palometa que va enganxada a un tub. Aquest tub té una rosca inferior, hembra, que va cargolada al rellotge de Montcada. Quan el cargolem, fem que el rellotge es quedi parat o li donem el pas perquè funcioni. El bon rellotger ha de dominar el treball precís amb peces diminutes. En el taller de micromecànica fem tots aquells engranatges i petites peces que serviran després per preparar en els alumnes i que lògicament trobaran llocs de treball a totes les empreses, tret només la de la rellotgeria, sinó de les petites mecàniques de precisió, com poden ser aparells de medició, comptadors de gas, llum, electricitat, inclús impressores d'ordinador, totes aquelles engranatges i mecàniques petites que s'han de fer amb això, no? Amb mecàniques petites de precisió. Un pols de cirurgià, capacitat de concentració i una comprensió clara de la lògica mecànica són els requisits indispensables per realitzar un treball eficient. Soy alumno de quinto de micromecánica y en este curso ya hacemos los relojes más complicados, que son los cronógrafos, que llevan parte mecánica y parte electrónica. Con esto comprobamos la parte electrónica y luego, como ya son relojes que llevan circuito y todo, hacemos un informe con todo, esquemas y demás. A les sortides professionals, actualment tenim molta demanda de lo que és el rellotger. La micromecànica també, però quasi el 80% és per rellotgers. Tenim moltes marques que depenen exclusivament com a professionals en els seus tallers i en els seus serveis tècnics dels alumnes de l'escola. Els alumnes de la nostra especialitat són capaços de dissenyar i projectar i a més construir el qualsevol rellotge que es proposin. Els rellotgers no tenen fronteres i els alumnes participen mitjançant el disseny i construcció de rellotges en intercanvis amb altres centres de la comunitat europea. Nosaltres col·loquem normalment el 90-95% dels alumnes perquè l'única escola que hi ha és la rellotgeria, és aquí l'institut i a tot Espanya.